Els alcaldes i alcaldesses de l'Anoia exigeixen que s'escolti la veu del territori en les futures implantacions d'energies renovables. Reiteren el seu compromís amb les energies renovables i el canvi de model energètic per tenir un futur més ecològic, verd i sostenible a la comarca, però expressen un rotund rebuig a la manera en què s'està plantejant. En el marc del Consell d'Alcaldes celebrat telemàticament aquest 20 d'abril, els electes assistents, representants de diferents forces polítiques, han coincidit a destacar la preocupació perquè en un futur proper despleguin per part de l'Estat o la Generalitat instal·lacions fotovoltaiques o eòliques sense el vistiplau dels més directament afectats, com són els habitants del territori i els consistoris que el representen. Per això, tot i que des de l'Anoia es comparteixen els compromisos de lluita contra el canvi climàtic i de transició cap a les energies renovables, es demana consensuar les possibles ubicacions i implantacions per tal de no malmetre d'una manera irrecuperable el paisatge, l'economia i l'estil de vida, així com el patrimoni natural, agrícola i cultural. Els alcaldes de municipis com Rubió, Argençola, Sant Martí de Tous, Vallbona d'Anoia i Jorba han expressat la seva inquietud per com s'està plantejant ara mateix aquesta qüestió. El batlle d'Igualada, Marc Castells, ha explicitat també el ple suport de la capital a les reivindicacions de tots els municipis, ja que, malgrat la ciutat sigui probablement la menys afectada en el seu terme municipal, sí que es comparteix el neguit per l'impacte futur d'aquestes actuacions a la comarca de l'Anoia. El president del Consell Comarcal, Xavier Boqueté, ha avançat la voluntat de treballar un estudi tècnic d'alternatives de la mà del consistori igualadí, que ajudi a replantejar i a fer aquestes actuacions almenys lesives possibles.